Hola, avui és dia de llibre i en aquest dia de llibre farem un pot de ciències i vos mostraré un experiment, però pensareu, per què té que veure un experiment en el dia del llibre? Pues perquè la ciència sempre ha estat escrita en els llibres i se poden consultar sempre que vulguem i poden cercar un munt d'experiments en els llibres. Però bé, anem a el que hem de fer, que és fer aquest experiment. En primer lloc, el que necessitem. Necessitem dues palanganes, en aquesta li hem posat aigua, aquesta de moment està buida, és igual si és més grossa una que l'altra. Necessitem llet sencera, necessitem colorant alimentari, que es pot comprar en els supermercats, els tres colors principals, necessitem un bastonet d'aquest de les orelles i necessitem aquest líquid verd, que serà el nostre líquid màgic, és el sabó de rentar plats. I anem a començar. El colorant alimentari, tots són productes que tenim a casa nostra, per tant ho podem fer qualsevol i el colorant alimentari, si no el tenim, se ven a tots els supermercats, per tant és bo de trobar. Anem a provar primer en l'aigua què passa. Si agafem el colorant de color blau i tirem una gota a dins l'aigua, observeu què passa. Resulta que el color blau se va escampant a dins l'aigua. Això és degut a una propietat que tenen el líquid, que és la tensió superficial. Però aquest ho hem fet de prova per veure la diferència entre l'aigua i la llet. Anem a posar ara la llet. Basta que quedi un poc cobert així tot el fons, no fa falta posar-ne molta. Un poc més. I començarem amb el color blau i farem el mateix. Tirarem, per exemple, comencem amb una gota de color blau i primer de tot observeu què passa. Deguda a l'alta tensió superficial que té la llet, se queda fent una espècie de cercle. No s'escampa com s'ha escampat a l'aigua, que se va escampant per tot, sinó se queda concentrat aquí. I doncs en això consisteix el nostre experiment. Anirem tirant un parell de gotes més. De color blau i fixeu-vos que van quedant totes concentrades. Ara tiram el color vermell i també tiram un parell de gotes que no se toquen amb les altres, separades. I tornem a observar el mateix. Se queda més a manco en el lloc on hem tirat la gota. I ara farem el mateix amb el colorant de color blau, groc. I anirem tirant diferents gotes que aniran quedant també sobre la superfície de la llet més o menys com la forma que he dit. Ara comencem a tenir un mosaic. I bé, el nostre experiment que té que veure amb la tensió superficial és per demostrar que la tensió superficial de la llet és més alta que la de l'aigua i això ens permetrà que puguem fer art banyant. Si agafem el bastonet i toquem un d'aquests colors en el bastonet, veurem que queda pintat però no passa res. Ara, si aquest bastonet el banyem d'aquest líquid màgic, que és sabó de rentar roba, i toquem el nostre, veiem com, a poc se van moguent els colors i estan creant, anant fent art, podem anar fent un quadre. Es tracta de pintura. Hem vist com els colors s'han anat moguent ràpidament i s'han anat desplaçant i podem anar mesclant i fent un quadre abstracte. Cada vegada que ho facem ens sortiran imatges diferents i poden sortir quadres xulíssims. A mesura que se van mesclant els colors, clar, tot pot quedar en el final de color gris quan ja s'hagin mesclat tots els colors, però el millor és anar veient aquestes mescles de colors provocada perquè el sabó romp aquesta tensió superficial. Veus? Bé, com veus és un experiment molt fàcil que podeu fer a casa vostra, el que tenim a casa nostra, i és una manera de fer un pot de ciència en els productes que toquen. Feliç dia de llibre a tots i animeu-vos a fer un pot de ciència. A la pàgina web de l'escola trobareu molt més experiments.